charar, la vuelta de carrera a través de Finlandia. Finlandia es un país que está en Europa y la seva capital es Helsinki. Més a poc, sisplau. Finlàndia delimita Noruega, Suècia i Rússia i té el mar Bàltic. Finlàndia és un terreny gran i pla, i hi ha poca població i estan els finlandesos i parla finès. A Finlàndia hi ha més de 200.000 llocs i per a l'hivern fa molt de fred. Per la primavera i per la tarda una mica de fred i per l'estiu una mica de calor. A Finlàndia està la paraula més llarga del món. També viu el Papa Noel, que tenen 40 paraules per dir neu i no tenen cap paraula per dir nevar. Que també va fer un concurs de llançament de mòbils. També allà va entrar el joc d'endivers, el de clapos clars. Pots mirar, si hi ha alguna cosa que no te'n recordis. No, ja està. Ja està tot? Molt bé. Com has fet aquest treball? Qui t'ha ajudat? On has trobat la informació? M'ha ajudat la meva mare. La meva mare. I on heu trobat les coses? A l'ordinador. Molt bé. Alguna cosa més, Gerard? No? Vale.